Cada cop és més habitual que tinguem diversos dispositius, com ordinadors, tauletes o telèfons connectats al núvol. Això fa que puguem accedir a les nostres dades, fotografies, vídeos i música des de qualsevol lloc. Ara bé, el núvol també comporta uns riscos i, per tant, cal seguir algunes precaucions. Com podem confiar en el núvol per guardar els nostres arxius? Els serveis d'emmagatzematge al núvol posen a la nostra disposició diversos sistemes per tal de protegir i restringir l'accés a les dades que pengem. Val la pena dedicar uns minuts a estudiar totes aquestes opcions, però a més hem de bloquejar l'accés al nostre dispositiu, ja sigui a través d'un PIN, una contrasenya o un patró visual. Al núvol és molt fàcil compartir carpetes amb imatges, vídeos, música o documents. Cal tenir en compte, però, que els usuaris amb qui compartim aquestes carpetes poden tenir els mateixos permisos i privilegis que nosaltres. Podran esborrar, editar o copiar els arxius. Els serveis al núvol també experimenten atacs i en alguns casos s'han mostrat vulnerables, ja que han perdut les credencials, el login i el password de nombrosos usuaris. És important, doncs, que fem còpies de seguretat de tot allò que no volem perdre i que guardem la informació a més d'un proveïdor per si s'interromp el servei o es tanca inesperadament. El fet d'usar aquests serveis per emmagatzemar arxius de caràcter professional al núvol pot comportar alguns problemes. Podem estar incomplint la llei de protecció de dades o altres normes de protecció de la informació, o podem estar infringint el contracte de confidencialitat de l'empresa per la qual treballem.